A l'edició del mes d'abril de Posa't les ulleres a peu de carrer tractarem temes referents a la segona festa de la diversitat. Nosotros estamos representando a nuestro país, Colombia. Queremos mostrar nuestra multiculturalidad, no solamente en raíces, sino en alimentos. Y todo está elaborado a base de yuca, de plátano, harina de maíz, empanaditas, de todo. Los invito porque está todo delicioso. Xina, i estem en directe! TikTok, estem en directe! So what do you have in here? We What do have, you have to show us? look, we have the prawn crackers, we have spring rolls, and we have sushi, and we have Chinese drinks, and we have special Chinese boats. So I'm very happy. Tenen diversos... Oferim tot lo de Mallorca. Tenim panades, coca arròs i coca amb verdura, que és el que més... I coca amb verdura. Aquí veiem que tenim una taula i que mos expliquin a veure, mam, què és, quina informació s'ofereix, en què consisteix. En cursos i en la biblioteca i en parelles, per ajudar la gent no parla català, per ajudar-los a xerrar en català. Senegal! Aquí es una cosa que ponemos las cosas dentro. Ponemos allí teranga. Teranga es algo que tenemos que dar regalo a todos. Por eso que tenemos que hacerlo, poniendo eso. Marroc! Lo que tenemos aquí es ofreciendo y sabiendo, dando lo que es nuestra tradición y nuestras pasteles y nuestra comida. Paraguai! Todo esto acá y más o menos son 6-7 horas de 3 señoras que saben de cocina. ¿Sí? Sí, para nosotros un poquito más, pero ellas que entienden lo hicieron bastante rápido. Ah, molt bé. 8 horitas de trabajo. Argentina! Tenemos las empanadas típicas de Argentina, carne, pollo, jamón y queso, humita, que es bechamel, como es. El famoso chimichurri, tenemos alfajores. Vietnam. Jo xerro a través d'ell perquè ell encara no sap, diguéssim, expressar-se en català. Com podeu veure, són dos vestits d'aquests que van llargs, un de blanc que seria el d'home i el de verd que seria de dona, i normalment aquests vestits s'utilitzen per cap d'any, per events importants, en aquest cas. I igual que aquí tenim el gorro típic de Vietnam, que l'utilitzen sobretot les dones. Nepal, per favor, acompanyeu-me! What do you have here? What do you have here to show us, Nepal? Mount Everest here. And this is our national flower, Laliguras. Yeah, and this is our national bird, Mount Everest. La muntanya més alta del món que es troba en aquest país, i després aquesta bandera que és l'única del món que no és rectangular, és l'única bandera del món que té aquesta forma. També la diversitat inclou també la nostra participació que tenim aquí en Prodis, per favor, un fort aplaudiment! Que bé que vos tinguem aquí amb vosaltres a participar a la segona festa de la diversitat. Què tal? Ja heu vist qualque plat que vulgueu menjar, o no? Hi ha qualque plat que vos hagi agradat més, o no? A mí me gusta mucho cosa de Colombia. Sí, de Colòmbia i després aprofitarem. Contem-nos, què és el que més t'està agradant d'aquesta segona festa de la diversitat? La música! La música que és molt important també per les nostres cultures, per la nostra representació. I aquí, a la segona festa de la diversitat,